que farem es diu un paper amb molt de set. El primer pas és tenim que dibuixar una flor i al centre ho tenim que dibuixar amb un color i els pètals d'un altre. Que ara ho tenim que retallar. La flor s'hinxarà i se posarà com abans estava. Ara tenim que posar la flor amb cura. Doncs vinga, amb cura. A veure què passa. Els pètals estan plegats. I què els hi ha de passar ara? Se tenen que poner hinchats. Se están levantando, ¿eh? Se están levantando. ¿Es vital? Se están levantando. Mira. Què els hi passa a les flors? Que s'ha passat com abans estava. S'estan obrint. Sí, s'estan obrint. Què us sembla, això? Jo estic flipant, eh? Jo també. Jo també. Jo flipo amb els experiments. Jo flipo amb els experiments. I jo. Jo flipo con el de la Daniela. Yo soy la amarilla. La amarilla es Daniela està fregant. No te pinches, pa. Què els hi està passant a les flors aquestes? S'estan obrint. Però molt, s'estan obrint. I com les Heu vist que obertes que estan? Perquè aquest paper té molta set. Doncs vinga, un aplaudiment per aquest.